existeix nul·lar? Doncs molt fàcil. És una nova forma d'interpretació i exposició d'arts en la que s'intenta que tots hi siguin representats. Aquest acte es celebra arran de la celebració de Santa Cecília, la patrona de la música. La idea original és de Marc Oliver, Cili Grau i Montse Batet, les quals busquen trobar noves formes de fer Sant Quintí un poble ric en art, és a dir, ric en cultura. Un aplaudiment per elles. Joan, Musa, torneu, que això ha de tornar a començar. Ramon, posa la música de la Manolo. Ai, que feliç està el Manolo. Benvinguts! Com has dit? Benvinguts? Què? Bona nit, Sant Quintí! Bona nit, Sant Quintí! Bona nit, Sant Quintí! Al final ja us direm que som bona gent o no, ja veurem. Que sí que ho som. Però una mica de brillo, d'espírit, molt bé. Llavors heu anat molt ràpid, ho heu fet molt bé, eh? Ho han fet molt bé o no? Sí! Però ha anat tan accelerada la cosa, per què he vist, eh? És que ho han fet, hola Marta, hola Montse, hola Sílvia, i no ens hem enterat, però ens hem enterat de qui fa i per què fa el que estem fent. Bàsicament. I després, a part de està tot aquí, està aquí. Ells et miren, elles et miren. Joan, a tu també. No t'ho sembla, però també et miren. Per tant, tu mires la situació. Llavors, si li poses una mica d'humor, també va bé. Humor. No està el guió, però molt bé, Joan? Està borrat aquí. Per cert, divendres al l'institut, amb una obra de Joan Serrat, estic per convidat. Falta publicitària. Torno. Què estava dient? Doncs que una mica d'humor té tot, no? Llavors, parlem d'art i tal, d'humor i l'art, poesia, i la poesia és la capacitat creativa. Llavors, no sé. Seria canviar el guió, però imagineu-vos que arriba l'Eugenio. Sabeu qui és l'Eugenio? Som molts. Vosaltres sabeu qui és l'Eugenio? Sí. Un dels presentadors fa l'Eugenio. Saben aquell que diu aquí faltaria una mica de taburet i un líquid taronja, però saben aquell que diu que és un professor de literatura que entra a la clase i els diu avui haremos un examen oral de literatura. A veure, Jordi, què és poesia? I el Jordi no en té ni idea. No sé, professor. A veure, Mohamed, què és poesia? I el Mohamed, no sé, professor. A veure, Juanito, tu sí, no? Sí, Juanito, què és poesia? Y Juanito se le desperta y dice, sí, profesor, sí, yo sé lo que es la poesía. Sí, la poesía entró ayer por la noche en mi casa, sin llamar. La poesía rompió la puerta y entró corriendo hacia la habitación de mi hermano. La poesía no lo arrebató todo. Le cogió todo a mi hermano, le cogió lo que tenía en el calash y se lo llevó para el calabozo. Perdona, Juanito, pero esto no es poesía. Yo te estoy preguntando
No por la poesía, la policía, sino porque es un poema. ¿Qué es un poema, Juanito? Sí. El poema es lo que vamos a tener ahora en casa. Això no està en programa, però també està guai, no? Bueno, total, que ho heu fet molt bé. Però ens hem deixat, crec, una part que és molt important, que és fer incidència amb els agraïments, amb la gent que fa possible això, detallant-los un a un i amb un aplauso de muchos de ellos, segur que el públic està entregadíssim. Sí o no? Sant Quintí! Bueno, doncs us demanem disculpes i ara sí, donem les gràcies per participar en el primer Viuart a... Josep Gual, Aznar Chagat, Ana Frutos, Olga Soler, Remei Marimón i Teresa Quadrades. per deixar-nos les seves obres. Al Miquel Florido, Per haver-nos escrit un text especial per l'ocasió. a la Coral Terpsícore, Per la seva implicació. a les ballarines i ballarins del grup de dansa de Sant Quintí, i sobretot als alumnes de l'Escola de Música Mossèn Pla, a la Marta, a la Música i a l'Ajuntament de Sant Quintí.
brinca, salta i brinca. Què n'és desmunyadissa? Bota i s'esfuma, s'evapora i goita mira, goita mira. Salta i brinca i bota i ella rasca perquè li pica aquí i allà. Nyec-nyac, pica i se'n va. Nyic-nyac, mossegada i a saltar. Picada i a brincar. Com si la màgia es tractés. La puça va i ve, ell la vol caçar perquè no se la pot expulsar. Però feinada està tenint, feinada tindrà. Ai, ai, quina murga, quin pal, l'insecte infernal. Ai, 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 ho aconseguirà, la podrà fer marxar o l'haurà d'esclafar. Ai, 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 com acabarà? Ni la puça ho sap, però ben aviat ho sabrà. Preveu el salt i l'enxampa, ja la té, l'ha caçat. Però ella, abans de fugir, l'ha picat. Heus aquí, d'aquest ball, el resultat.
Joan, la Musa, el Sergi,